Hola nois, com esteu? Espero que estigueu bé i res, en aquest vídeo us vull parlar de diferents maneres d'expressar negació en català. Hi ha, diguem-ne, moltes partícules interessants. De fet, és una cosa que em va demanar l'Adam, que de fet Adam m'ho has demanat més d'una vegada, si puc fer un vídeo fent el contrast de gens, res i tot això cap. I he pensat que és un tema que deu ser interessant per a molts de vosaltres. Llavors he pensat, per què no, puc fer un vídeo sobre aquest tema i res, espero que us agradi. Intentaré donar-vos molts exemples, com sempre. Comencem amb el contrast entre cap i gens. En general la idea és que quan utilitzem cap és per elements comptables, d'acord? Per exemple, cap lloc, cap got, cap càmera, etc. En canvi, quan diem gens, són elements incomptables. Per exemple, gens de temps, gens de menjar. Menjar no és una cosa comptable, és més abstracta, d'acord? No és una cosa que puguis comptar. D'acord? Llavors la diferència és aquesta, que cap són elements comptables i gens són elements incomptables. Llavors ara veurem alguns exemples perquè sigui més fàcil d'entendre. Per exemple, et queden pomes encara? Pomes? No, ja no me'n queda cap. Ja no me'n queda cap. No em queda cap poma. Una poma és una fruita. En canvi, si diem queda menjar, no en queda gens. No és gens simpàtic, d'acord? O no m'agrada gens, d'acord? Per exemple. Una cosa que penso que us servirà és també conèixer l'ús de gaire. Podem dir no m'agrada gens, vol dir que no t'agrada gens, exacte, no t'agrada ni una mica, d'acord? Però si dius no m'agrada gaire, vol dir que no t'agrada, no t'agrada, diguem-ne, molt, que és l'error, és un error que fan sovint els estudiants, que diuen no m'agrada molt. En realitat en català, si més no, diguem, en el dialecte central, el més típic, el correcte, seria dir no m'agrada gaire, d'acord? Llavors, si no t'agrada gaire, és que t'agrada una mica, d'acord? Però no gaire. Sí, d'acord. Llavors ja hem vist una mica com s'utilitza cap i gens. Potser podem veure alguns exemples més. Per exemple, l'estudiant no ha portat cap bolígraf. Bolígraf és per escriure, d'acord? No hi ha cap assignatura que li agradi. Les assignatures són, diguem-ne, les diferents classes que tenim a l'escola. Per exemple, anglès, català, història, és una assignatura. Llavors no hi ha cap assignatura que li agradi, d'acord? Ara veiem altres exemples. Gens. No té gens de paciència. No ens queda gens de menjar. No van ser gens simpàtics. D'acord? I no m'agrada gens, ja l'hem vist, també. Molt bé. Altres... llavors, en aquests casos que he dit ara, no té gens de paciència, no ens queda gens de menjar, no van ser gens simpàtics, també podríem dir gaire. Canvia el significat, llavors. No té gaire paciència. Té molt poca paciència, no té gaire paciència. No ens queda gaire menjar. Ens en queda poc, però ens en queda encara, d'acord? No van ser gaire simpàtics, d'acord? Llavors no... Hi ha la diferència, no van ser gens simpàtics, és que van ser molt antipàtics, segurament, i no van ser gaire simpàtics, bé, és un grau, diguem-ne, menor d'antipatia, d'acord? Molt bé. Una cosa que sorprèn molt als estudiants de català, o de vegades, és l'ús de pas, que recorda el francès. Però en el cas del francès, si no m'equivoco, pas o pa és obligatori, però en el cas del català serveix, diguem-ne, per donar èmfasi, d'acord, al que estem negant. Per exemple, tu pots dir no l'he vist,
d'acord? No l'he vist. O pots dir no l'he pas vist. No l'he pas vist o no l'he vist pas. Estàs, posant èmfasi en el fet que no l'has vist. Però el significat és el mateix. Llavors, si no esteu segurs de com utilitzar-lo, no cal que l'utilitzeu, no l'utilitzeu pas i no passa res. Però és important saber que existeix, d'acord? Perquè així si sentiu no t'he pas vist, sabeu que simplement està posant èmfasi en aquest fet. Molt bé, llavors hi ha altres paraules que indiquen negació, com aquestes que veurem aquí, que són ningú, res, mai i enlloc. Veiem ara uns exemples. Què hi ha a dins de la motxilla? No hi ha res. La motxilla és buida, no hi ha res, no hi ha cap contingut. Quan vaig entrar a classe no hi havia ningú. No hi havia ningú és com dir no hi havia cap persona. D'acord? No he estat mai a Islàndia. Mai a la meva vida no he estat en cap ocasió a Islàndia, per exemple. En cap ocasió. Sí. On heu anat? No hem anat enlloc. O podries dir no hem anat a cap lloc. Però existeix la paraula enlloc. No hem anat enlloc. Veieu que sempre comença la frase amb no, d'acord? No podem dir he anat enlloc. Hem de dir no he anat enlloc, d'acord? No hi havia ningú. No hi ha res. Molt bé. Una cosa que també pot ser interessant per vosaltres és una cosa que quan parlam de cap no he dit, però una frase molt típica és dir cap problema. Ah, no podré venir demà. Cap problema, no passa res. No passa res és també molt típic. No passa res, no et preocupis, cap problema. D'acord? Perquè els problemes els podem comptar. Quants problemes tens? Els pots comptar, tot i que és una cosa una mica més abstracta, però els pots comptar. Molt bé, ja gairebé hem arribat al final i ara m'agradaria donar-vos 2 exemples més. Van anar a buscar bolets, però no en van trobar cap. O podem dir, però no en van trobar cap ni un. És encara més èmfasi per dir no, és que cap ni un. Això ho podem dir, sí, sempre, i potser ho sentireu, per això he pensat que us ho dic, d'acord? El mateix passa amb gens, podem dir no em va agradar gens ni mica, ni mica. Una mica és molt poquet, una mica, no m'agrada gens ni mica, és a dir, absolutament gens. Llavors, també és una cosa que podeu dir i que segurament sentireu dir, perquè és molt, molt típic, i res. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Com veieu moltes vegades, quan acabo un vídeo dic res. És una manera de dir, ja hem arribat al final, és una mica informal, però es diu molt. Llavors, moltes vegades al final dels vídeos dic i res, ja està, no? Res, ja hem arribat al final i espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, doncs deixeu un m'agrada, també us podeu subscriure i també el que m'agrada moltíssim, com ja sabeu, és que em deixeu comentaris. Per exemple, aquest vídeo l'he fet gràcies a l'Adam, que em va donar aquesta idea, i sempre em va molt bé tenir les vostres idees per saber què us ajuda més. Dieu-me també què us ha semblat el vídeo, si us ha agradat, si potser són massa exemples, preferiu potser menys exemples, no ho sé. Dieu-me simplement la vostra opinió i res, espero veure-us ben aviat. Que vagi bé. Adeu.